meus records. Són tots rialles, felicitat, persones que m'han acompanyat tota la vida i els espais també. Vull dir, és que només puc dir que aquesta escola són rialles. Marca molt l'escola on estàs, ja no només pel que aprens, sinó les connexions que fas, les amistats que vas fent al llarg dels anys i també més enllà de tot el que vas estudiant, tot allò que vas vivint i vas aprenent. Doncs diria que hi havia molta comunitat perquè recordo la meva classe com un grup que fèiem moltes coses junts i juntes. Ho recordo amb molta estima, ho recordo molt contenta i fent com molts projectes que em deixaven a mi com brillar bastant. I ho recordo amb estima en general, en un lloc que, com ara, em sentia com a casa. Sobretot una etapa molt bonica, no? L'etapa de la infantesa en la que conservo molts amics d'aquella època, sobretot l'època que coincidíem tant a la classe com a la piscina. Jo vaig començar a nedar aquí, a l'escola, que això és molt maco, no? Poder tenir una piscina com aquesta i aprendre a nedar aquí i després fer una carrera en aquest món. Sobretot són aquests tipus de records que em traslladen a aquells moments tan bons. A mi Maristes, la veritat, el tinc amb un record molt bonic. Sí que és cert que l'escola, l'estrès, els estudis, exàmens, tal, però l'ambient sobretot dels professors per mi ha sigut el millor que m'ha pogut donar Maristes, ja que no són només el professor que ve, et fa l'examen, et corregeix, t'explica, tal, sinó que també li importes, ets com, al cap i a la fi passem moltes hores junts. Per tant, per mi, un dels millors records que m'emporto sobretot dels professors.